tallers de gamificació i de cocreació d'una campanya de sensibilització sobre la problemàtica de la resistència antimicrobiana. Quina és la problemàtica dels superbacteris i de les resistències als antibiòtics? Els antibiòtics són medicaments utilitzats per prevenir i tractar les infeccions bacterianes, però alguns bacteris poden adquirir resistència a diferents antibiòtics alhora i per això s'anomenen superbacteris o superbugs. Actualment, moren 33.000 persones cada any a Europa per infeccions hospitalàries causades per bacteris resistents. Per tant, és urgent una decidida inversió en aquest camp. Si deixem de controlar les malalties infeccioses bacterianes, podrien causar la mort prematura de 300 milions de persones entre avui i l'any 2050, segons l'Organització Mundial de la Salut. Agafem 5 cartes de personatge a l'atzar, les col·loquem boca amunt formant un cercle i afegim un comptador d'infecció a cada personatge. Barregem les cartes d'atac i defensa i formem 2 piles. Retirem 3 cartes de cada pila que no s'utilitzaran durant la partida. Cada jugador rebrà una mà inicial de cartes de defensa. I escollim el personatge inicial de la partida. Creus que seràs capaç de fer front als atacs que amenacen la població? Accepta el repte i participa al torneig Microcombat. Ajuda'ns a crear una campanya de divulgació científica experts en el tema. Conjuntament amb la teva percepció, co-crearem una campanya de sensibilització sobre l'ús adequat dels antibiòtics. T'agradaria formar part d'aquesta iniciativa? Aprofita aquesta oportunitat i sigues divulgador científic per un dia. Participa aportant idees, aprèn de forma lúdica i ajuda'ns a crear la millor campanya de l'any.